Hola, amigues de YouTube! Benvingudes a aquest videotutorial. Avui parlarem de la república. Monotema! República ve del llatí la res publica, és a dir, allò comú. Ya estamos adoctrinando. La república es va declarar a Catalunya el 27 d'octubre del 2017. Vivim realment en una república? Algú l'ha vist? Algú l'ha sentit? De què fa olor la república? Esbrinem, doncs, què ha passat. Abans de res, què cal per tenir una república? Estructures d'estat, reconeixement internacional... Sí, però abans de tenir tot això, necessitem una cosa més important, la sobirania. Monotema! ¿Y si hablamos de los problemas reales? La vivienda, la sanidad, las pensiones... Premio. Exactament d'això parla la sobirania, dels problemes reals de la gent. Sobirania ve del llatí super annus, la qual cosa vol dir el que està per sobre de tot. Adoctrinamiento! És a dir, la suma de voluntats de la gent. En definitiva, el poder que tenen les persones per definir les seves vides en una comunitat. La sobirania ja la practiquem. Els gallecs i les gallegues autoorganitzant-se per apagar el foc. Gamonal, dient que sobre el barri decideixen elles. Múrcia, lluitant contra el mur del tren. Cassola ressonant el Rif contra l'ocupació militar. Les madres de la Plaza de Mayo. Les afroamericanes dient que Black Lives Matter. Les kurdes derrotant el feixisme del Daesh. ¡Feminazi! Però quins problemes tenim per posar-la en pràctica? Problemas reales. Podríem esperar que un partit d'àmbit estatal guanyés les eleccions per majoria absoluta, que provoqui un trencament real amb el règim del 78 i faci una depuració del poder judicial de tot el sistema hereu de la dictadura, que delegui la sobirania als territoris i que promovent un canvi de la Constitució espanyola i... O podríem tornar a reclamar, fa 40 anys, llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. I seguir sent una autonomia intervinguda per un estat que tomba les lleis socials aprovades pel seu Parlament. O bé, podem fer allò que només depèn de nosaltres mateixes. Radicales. La vaga de docents a les illes, les municipalitzacions de l'aigua i dels serveis públics, contra les retallades, les cooperatives d'habitatge i de consum, la lluita per la punta i el cabanyal. I tot això vosaltres solets, de forma unilateral, insolidària... Monotema! Totes les lluites per la sobirania són i han estat unilaterals quan a l'altra banda ningú no estava disposat a cedir els drets que reivindicaven. És des de la sobirania que podem establir vincles lliures i solidaris amb altres comunitats, igual a igual, sense murs, sense fronteres. Sobirania és allò que vam posar en pràctica l'1 d'octubre, i el 3 d'octubre, i el 8 de novembre, i sempre que faci falta. Sobirania és estar organitzades, és construir la república, és estar dempeus. Si t'ha agradat aquest vídeo, no t'oblidis de donar-li a like i compartir-lo amb les teves amistats. Adéu!